No els ha passat mai que creien que A els portaria bé i finalment va ser C que els va portar a B? Els exemplificaré perquè ho entenguin millor. L'altre dia vaig sortir pel matí al carrer i em vaig trobar el Terramoll. No? I aleshores, instintivament vaig creure que la nit anterior havia estat plovent. Però resulta que no, que havien passat el camió a la neteja i havia deixat el Terramoll. Per altra banda, no els ha passat també que creien que A els portaria bé i finalment A els va portar C? També els exemplificaré aquest cas. Em vaig apuntar fa un parell d'anys a classes d'alemany i realment al final ja els puc assegurar que no vaig aprendre res de l'idioma. Però el que sí que vaig trobar va ser parella. Uh, si estan, bueno, si quan segueixin el, el discurs descobriran el símil que té això amb el tema que avui a, ens concerneix però primer de tot, permetim-me que ens presentem. Som el grup representant de la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i venim de l'Escola Virulai. El nostre grup està format per la Raja, el PP i el David, de quart de l'ESO, i per l'Adrià i jo mateix, l'Oriol, de segon de batxillerat. Eh, I hi procedirem a justificar perquè els diners no fan la felicitat. Eh, permetim ara que els digui... Bé, bueno, els faig una mica el símil amb el que havia presentat anteriorment. No? La felicitat... No? Estem parlant de si, si la porten els diners. Doncs no, la porta a la integritat pròpia de cada individu. I després, els diners no és que portin a la felicitat, sinó que porten altres coses que tant jo com el meu company Pepe en el següent torn els explicarem. Comencem primer pel primer cas. Uh, hem basat la nostra tesi en la filosofia. Començant primer de tot per les escoles helenístiques, eh, que són un moviment filosòfic que es dona a l'antiga Grècia, al segle IV abans de Crist, i que estableixen un nou concepte que és la taràxia, que és l'estat de l'ànim que et permet de ser feliç. Per tant, podríem dir que és la felicitat. Aleshores, hem decidit de presentar tres exemples d'aquestes escoles per observar quin era el camí que aquestes concebien per a l'obtenció de la felicitat, que aquí trobem, trobem representada. En primer lloc, trobem els escèptics que estableixen que l'adopció d'una posició relativista, que el relativisme és el que et permet d'accedir a la taràxia i que, per tant, per ser feliços, no podem prendre cap afirmació com absolutament verdadera. En segon lloc, trobem els estoics, que consideren que l'apatia, el control de les passions, és el que dona lloc a la taràxia i que, per tant, la imperturbabilitat de l'ànima és el que ens permetrà ser feliços. En tercer i últim lloc, els presentem els epicuris, que treballen l'adonisme, i estableixen que per ser feliços hem d'equilibrar els plaers dins la nostra ànima. Ara ja trobem les tres escoles representades, però de manera paral·lela també els presentarem les teories d'Aristòtil, un importantíssim filòsof grec de tant empirista. Aquest presenta la seva, la seva ètica intel·lectualista que estableix que per ser feliç hem de posar en acte totes les nostres potències. És a dir, hem de desenvolupar al màxim totes les nostres capacitats per poder finalment arribar a la felicitat, com mostrem aquí. I també perquè no creguin que aquesta, la pregunta de com accedim a la felicitat ha quedat desbancada al llarg del temps ens presentarem un filòsof més contemporani Schopenhauer que amb un plantejament més proper a la cultura oriental, deia que per accedir a la felicitat hem de trencar cadenes i buscar-nos a nosaltres mateixos per tant, que per arribar a la felicitat hem de ser lliures Ara els plantejo dues de les coses que a les que porten els diners. No? Els, havia, els havia presentat primer què portava a la felicitat, ara els presento a on porten els diners. Dos casos només, entre molts altres que n'hi ha. Primer de tot, porten a la corrupció. Ho veiem clarament en els últims temps, en tots els casos que s'han anat destapant, tant a nivell polític com a nivell empresarial, com en moltes altres institucions i en molts altres llocs. I després, en segon lloc, trobem la destrucció del medi ambient. La avarícia de l'home ha portat a, a voler buscar els diners a, com sigui, de qualsevol manera, a costa de tot. I d'aquesta manera estem destrossant el nostre propi món, que al final això s'ens acabarà girant en contra i acabarem per perdre-ho tot. Per tant, en reafirmem, els diners no porten a la felicitat, sinó que és la interioritat pròpia de cada individu el que ho fa, i els diners no porten a la felicitat, sinó que porten al deteriorament de la societat i del món. Moltes gràcies. Som un grup de quart des de l'Institut Celestí Vallera i venim amb representació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Estem molt contents de ser aquí i és per això que volem agrair la presència de l'equip contrari, l'assistència del jurat i així com la del públic. Principalment, volem agrair a totes, a totes aquelles persones que ens han acompanyat durant aquest camí i a la xarxa Vives per donar-nos aquesta magnífica oportunitat. A priori, volem aclarir que els diners condicionen i proporcionen la felicitat, la felicitat és tot allò que provoca un estat anímic de plena satisfacció. T'aporta una situació bona, grata, afortunada i agradable. És per això que podem deduir que els diners condicionen aquesta felicitat, ja que per aconseguir aquesta situació necessitem la seguretat que només ens donen els diners. Els diners són els únics que ens permeten estalviar i, per tant, garantir una seguretat futura molt important per aconseguir una felicitat real perquè si no tenim uns diners no podem viure, i si no podem viure no podem aconseguir una felicitat. El primer argument que volem argumentar, i més important, és que per poder créixer com a persona és important cobrir les necessitats humanes per aconseguir un benestar vital. Aquest, però, suposa tenir uns mínims, i aquests molt sovint solen ser o materials o amb la necessitat d'un pagament previ, ja que tenen un valor econòmic. A més a més, com a persona, mai podrem arribar a una completa felicitat sense uns mínims diners als quals ens ajuden a aconseguir tot allò que necessitem. És per això que creiem que sense una base de diners, com podrem ser feliços? Com avancem com a persona sense les necessitats bàsiques cobertes? Posant-nos en situació actual, cal que tinguem present que un estudi fet pel diari ara a 3.500 persones abans i durant la crisi ens informa que anteriorment la llista de prioritats per ser feliç eren amb un 37% la salut, amb un 32% l'amor i amb un 17% els diners. Actualment, però, els diners ocupen un 36%. En aquest cas, podem fer servir aquella frase de no es valora una cosa fins que no es perd, i és que fins que no ens hem adonat que els diners eren realment necessaris per ser feliç i per poder veure, no els hem valorat. Tot i així, podem pensar, com aconseguim els diners? Podem pensar que a ningú li agrada treballar, però hem de tenir clar que ADECO va fer una enquesta el passat de febrer a 3.000 espanyols i van respondre que un 81,8% dels treballadors es declarava feliç en la seva ocupació. I és que majoritàriament, quan aconseguim els diners, és bàsicament per certes coses que ens ajuden a mantenir uns aspectes que ens són tan familiars com l'estat del benestar, el qual va ser ideat perquè perquè tothom resident als estats visqués en unes condicions dignes, iguals i de qualitat. Aquest funciona de manera que tothom pugui ser usuari, ja que entre tots hi col·laborem, amb diners. Aquest funciona de manera... Ai, perdó. Aquests serveis, com ara la sanitat, l'educació i la cultura, els aconseguim únicament amb els diners que invertim, amb aquesta finalitat de viure amb una determinada qualitat de vida i aconseguir la felicitat, la felicitat total. Tots aquests aspectes tan importants aporten prestigi a un estat i felicitat als seus residents està demostrat que una sanitat i una educació de qualitat fan que qualsevol resident se senti bé al seu, al seu estat i, per tant, sigui feliç. D'altra banda, podem destacar l'àmbit tan important com és la investigació, que ens ha ajudat tant a curar malalties que semblaven incurables com a fer-nos la vida molt més fàcil. Aquestes també tenen un preu, i certament molt alt, però que realment val la pena perquè pot recompensar-nos amb una felicitat real i que més real que saber que un ésser estimat es curarà i no morirà. Per tal, per tal com hem dit abans, la salut és un valor molt important en la felicitat i actualment l'esperança de vida és alta perquè hi ha hagut una investigació prèvia que ha costat molts i molts diners però que actualment ens ha valgut la pena perquè ens aporta una seguretat per sobreviure. Volem aclarir que el nostre objectiu és que tots i totes de vosaltres us plantegeu el següent. Sense uns diners no podrem viure i sense viure no podrem aconseguir la felicitat. En cap moment nosaltres volem defensar que, la fel... que els diners donguin directament la felicitat. Volem defensar que si tu tens diners, pots aconseguir viure i per viure aconsegueixes la felicitat. Finalment, per acabar ens plantegem unes preguntes per ser conscients del que suposen aquests diners i per nosaltres. I no preferim arribar a casa després d'una jornada llarga i tenir-ho tot net i el sopar a punt? Està demostrat que ser solidari ens fa feliços. No ens agrada poder donar els que més ho necessiten. I sí, Podem fer un Skype amb algú, però per què no fer un viatge i veure'l personalment? O no preferim poder triar la nostra feina pels nostres principis i no pel si el sou és suficient bo o no? I poder convidar els amics a casa, amb una taula espaiosa i ben parada i un menjar deliciós? A tots ens agrada. Moltes gràcies. Bé, primer m'agradaria comentar una idea que l'equip contrari ha deixat anar i que trobo que és bastant perniciós a l'hora de debatre. Perquè vostès ens estan intentant confondre quan parlen de viure, quan el que vostès volen dir, quan, quan que vostès volen dir és sobreviure. No és el mateix tenir menjar i tenir felicitat, ai, eh, tenir menjar i tenir salut que tenir felicitat. Nosaltres el que entenem és que mentre que els diners poden ser necessaris, que ja veurem que no, per arribar a tenir menjar, per arribar a tenir salut, per arribar a tenir unes necessitats bàsiques, Alhora, la veritat, el que importa, com ja demostraven els filòsofs grecs fa 2.500 anys, no és la quantitat de menjar que tinguem a taula o eh, si podem tenir un llit. És la interioritat pròpia, pròpia de cadascú. Si no, no podríem explicar, per exemple, als companys que... Els els estoics, que el meu company Oriol ha comentat abans, que abandonaven totes les riqueses per poder ser feliços. Si nosaltres realment creiéssim que els diners donen la felicitat, Titllaríem aquestes persones de bojos, però no, realment les titllem de savis perquè van marcar una escola molt important per a la filosofia. La tendrem un segon. A més, vostès han afirmat que no es pot viure sense diners, i tant si es pot. Actualment, a la nostra societat, podem pensar, perquè som bastant eurocentristes, que es diu, que no podem viure sense diners. Però és que a la vegada que nosaltres estem debatent aquí acadèmicament sobre si els diners donen o no la felicitat, hi ha altres comunitats al món amb altres tipus de cultures. Els beduïns, al el desert de l'Aràbia, no utilitzen diners i són feliços. Les tribus subsaharianes en absolut utilitzen diners a hores d'ara. Igualment són feliços. Hi ha tribus a l'Amazònia que són felices. No, no em facin creure, si us plau, que vostès pensen que són societats desenvolupades. El que són és altres tipus de cultura. Deia? Eh, bé, nosaltres ens referíem a l'estat del benestar i aquest estat del benestar està fet eh, no per sobreviure, sinó per viure. I és que hi ha algun país que visqui sense el diner? I tant, i tant si sí hi ha països. No, no són països perquè nosaltres ens pensem que només pot existir el país-nació com a concepte polític, però sí que hi ha tribus. Hi ha nacions senceres, com he dit abans els beduïns, el desert de l'Aràbia, que van per Israel, van després per l'Aràbia Saudita, etc., que no utilitzen els intercanvis monetaris ni els intercanvis comercials. Com anava dient, és que a més d'això, els diners són perniciosos per l'ésser humà. Què són els diners? Els diners són corrupció, no només econòmica, els diners són corrupció anímica. Fan que l'estructura del mercat, l'estructura, la tindrem un segon, del comerç, entri en àmbits de la vida que mai van estar pensats perquè estigués allà. És a dir, no podem pensar que tots els àmbits de la nostra vida han d'estar monetari, monetaritzats. Això és una de les causes, una, una de les conseqüències d'adoptar els diners i d'aquesta filosofia de que els diners són necessaris per a la felicitat. Uh, deia? Si els intercanvis no monetaris funcionen tan bé, per què no, no els fa servir tothom? És que nosaltres no creiem que hi hagi un sistema que es pugui eh, englobar a tot el món. Precisament la idea que nosaltres tenim és que cadascú, a través de la seva interioritat, arriba a la felicitat d'una manera diferent. I d'aquesta mateixa manera, cada societat té unes necessitats a complir. Els beduïns de l'Aràbia, les tribus subsaharianes o les tribus amazòniques no han d'utilitzar no diners per ser feliços, igual que nosaltres potser vivim com ells, no ho seríem. Entenem que cada societat té les seves necessitats i per tant la sentència, els diners fan la felicitat, és incorrecta perquè no es pot aplicar al conjunt de la humanitat. Com deia, no només és l'extrucció de medi ambient, com ha comentat el meu company, sinó també les guerres, Se'n recorden el 2003, la guerra de l'Iraq? Motivada per interessos econòmics, motivada pel control de recursos com el petroli per part de les potències europees, que seguien aquesta filosofia de no, sí, els nostres ciutadans seran feliços a través dels diners, però els altres no importen en absolut. Nosaltres no creiem això. Nosaltres creiem que per arribar a la felicitat hi ha diversos camins i cap d'ells necessiten d'una eina tan destructiva com els diners, que per cert van motivar el major genocidi de la història com és la colonització europea d'Amèrica o d'Àfrica. No només això, els diners creen desigualtats. Fa poc es va publicar l'informe anual d'Oxfam Intermont, que saben què va dir? El 2016 l'1% de la població mundial tindrà més que el 99%. És a dir, mentre que hi ha uns quants privilegiats a l'espècie humana, tenim a tota la resta vivint en una misèria absoluta, en una vida contínua de desgràcia. Això aquesta situació és a la que ens empuixen els diners. La gent no sofreix per falta de diners, sofreix per l'estructura de pobresa, per l'estructura de misèria que aquests creen a les societats humanes. També tenim l'afabliment de la democràcia. Saben com actuen els diners a la nostra democràcia? Actuen com un poder fàctic. Fan que el poble no pugui veure representada la seva voluntat a les estructures de poder, perquè hi ha multinacionals, perquè hi ha empreses que seguint aquesta idea de que els diners ho són tots, de que els diners ho són tot, de que necessitem els diners per qualsevol cosa, s'apropien del que hauria de ser una cosa absolutament pura com la democràcia, com el poder. Vostè, vostès potser no han pensat, abans de venir aquí a defensar la idea de que els diners donen la felicitat, que totes aquestes coses són conseqüència d'aquest pensament, però és que ho són. Vulguin o no, pensar que per ser feliços, que és, per cert, la major aspiració d'un ésser humà, necessitem diners, ens condueix a pensar que per qualsevol cosa necessitem diners. I això ens condueix a totes aquestes coses. Guerres, desigualtats. M'agradaria concloure, que pensen un segon, en si realment els diners poguessin comprar la felicitat, com podríem explicar l'aparició d'escètics L'aparició de persones que fugen de la vida civilitzada, de la vida occidental tan perfecta a través dels diners per anar-se'n a altres societats com a la Índia. Farien això, realment, si els, diners, si, si els diners fossin tot el que necessitem per ser feliços? Nosaltres creiem que no. Moltes gràcies. No podria treure això. Bona tarda. Nosaltres iniciarem el torn de refutacions en la posició que els diners sí fan la felicitat. I vostès ens heu mostrat que potser l'A no arriba a la B, perquè potser arriba a la C. Però nosaltres us volem ensenyar que quan l'A és diners, la B és sobrevivència. La C és felicitat. Per què? Perquè sense diners no hi ha sobrevivència. I sense diners no hi ha felicitat. D'acord? Digues. Repeteixo, i tota la resta de cultures humanes que no utilitzen diners en els seus intercanvis comercials i que igualment viuen més que sobreviuen i són felices? Bé, tu has dit que el, la nostra teoria no es pot aplicar perquè no és a nivell, a nivell global, o sigui, a nivell mundial. Llavors, la teoria, teoria, que és molt menys, o sigui, es pot aplicar en uns territoris molt més limitats, tampoc la podríem acceptar. No? Vale. Eh, heu parlat de conflictes com guerres, com corrupció, cert? Vale. A mi m'agradaria aclarir que aquests conflictes no són causats pels diners, són causats per la nostra societat, per als nostres valors i per la nostra moralitat, no pas pels diners. Els que fem que els diners, o sigui, els que, els que fem i creem la corrupció amb aquests diners, som nosaltres, no pas els diners. Bé? Digues. I no són els diners la causa d'aquest comportament? No. A veure, els diners no és qui ens comporta aquest comportament. El que comporta aquest comportament és... Som nosaltres mateixos, som les nostres, el, el, el nostre valor moral d'una persona. Una persona que no té moralitat sí que arribarà a, aquest, a fer aquest, a aquesta acció, però no pas pels diners, sinó per la seva pròpia moralitat. Jo, personalment, o el meu equip, o qualsevol d'aquí, no crec que si ens donessin ara mateix una quantitat gran de diners, faria aquesta acció. Per què? Perquè tenim moralitat. Eh, els diners, o sigui, no sempre ens poden portar a fer accions de les que vosaltres heu dit. A mi m'agradaria nombrar el Bill Gates, d'acord? Bill Gates és l'home, un dels homes més rics del planeta, però sembla que també és feliç amb la seva fortuna. Entenem que és feliç no només per la seva fortuna, sinó perquè dona la seva fortuna a altres persones. Us poso un exemple? A l'any 2005 va fer una donació d'aproximadament 214 milions d'euros en una vacuna contra la malària que va suposar el 80% del pressupost global registrat contra, contra aquesta mateixa enfermedat l'any 2004. Els diners no sempre porten a la corrupció. És més, els diners no porten a la corrupció. El que porten a la corrupció, com ja he dit abans, és una mala moralitat i una falta de valors. a més a més, ens heu posat exemples de fa 2.500 anys. La, fa, la, la pregunta és, els diners fan avui dia, avui, ara, en aquest moment, fan la felicitat? Dios. No és cert que aquests filòsofs han sigut la base per a la major part dels àmbits dels nostres temps i són el que ha portat la nostra comunitat. On és ara? Sí, sí, però és que la pregunta no és què pensaven aquells filòsofs ni res. La pregunta és, actualment podem aconseguir la felicitat? I com hem demostrat, sí que podem aconseguir la felicitat. I com hem demostrat, la eh, els diners porten felicitat i no porten ni corrupció, ni guerres, ni cap dels conflictes que vosaltres heu nombrat. Eh, és més, vosaltres heu parlat de l'avarícia humana, oi? Heu parlat de l'avarícia humana. L'avarícia humana, què és culpa? Dels diners o dels humans? Avarícia humana. Jo crec que la, pregunta, que la resposta és bastant clara. I finalment m'agradaria parlar de les desigualtats. Les desigualtats no són només per culpa dels diners. Si la nostra comunitat estigués basada en un... Eh, intercanvi no monetari, jo tindria desigualtat en el meu veí si jo, podria, si jo pogués canviar una cosa amb un, amb un valor per mi major que el del meu veí. Per tant, la desigualtat no és culpa dels diners, sinó també segueix sent una, eh, un problema de les societats. I fins aquí les meves refutacions. Moltes gràcies. Primer de tot, dir que hem viscut un bon debat. Tot i això, ens seguim decantant per la nostra opció. És a dir, els diners sí que fan la felicitat. Els diners són el mitjà per aconseguir la felicitat. Entenem parcialment i respectem els vostres arguments. Però tot i així, nosaltres seguim creient, òbviament i principalment, amb els nostres arguments que ja hem esmentat abans. Primer de tot, creiem que les necessitats bàsiques és la base per poder avançar com a persona i emocionalment. Creiem que sense una base no podem avançar. A més a més, creiem en un altre factor molt important, la seguretat, la qual creiem que és un factor molt i molt important per aconseguir una felicitat. Creiem que si tenim l'endemà assegurat, podem ser feliços. A més a més, per, tenir la, la, per, tenir, per poder tenir una seguretat i... i que l'endemà estarà cobert, necessitem un estalvi i creiem que els diners són l'únic mitjà pel qual aconseguir aquest estalvi. També volem esmentar que, com ja hem dit abans, la pèrdua dels diners i la seva importància. Hem estat demostrant en estudis com, el, com els que ja hem dit abans que aquesta pèrdua de diners que hem aconseguit ara gràcies a la crisi ens ha, ens ha aconseguit veure la seva importància abans i la felicitat que ens donaven. Finalment, també, també volem, de, volem destacar la salut i la investigació. Creiem que sense una, investi una investigació prèvia, la qual hem hagut de destinar-hi molts diners, no podem tenir una, una salut. Aquesta salut també suposa seguretat. Volem acabar... No, o sigui, volem seguir dient i remarcant el nostre esquema que ja hem esmentat abans. Creiem que els diners ens deixen viure i els i el i poder viure ens deixa tenir felicitat. Si no tenim diners, no podem viure i si no podem viure, no podem aconseguir aquesta felicitat. A més a més, creiem que la felicitat i la seguretat es basen en l'estalvi i volem tornar a repetir que l'estalvi ens ajuda a viure i i aquest estalvi només es pot donar pels diners. no només volem pensar en la en la nostra pròpia felicitat sinó també la de la resta. Només pensar la nostra seguretat eh, no és correcte. Volem, volem aclarir que la felicitat i la confiança per poder tenir una seguretat de nosaltres i els que estimem és la base i per poder aconseguir una salut dels nostres, dels nostres familiars. I ja per acabar i fer-vos reflexionar i arribar a la conclusió que els diners sí que fan la felicitat, únicament a esmentar la següent cita. El dinero da seguridad, te defiende, te permite gozar a fondo de la vida, sin preocuparte por el mañana. Y esto es la única felicidad que se puede tocar. Da Mario Vargas Llosa. Moltes gracias. Bona tarda. Abans de començar les conclusions, ens agradaria agrair, primer tot, al jurat i al públic per la seva presència avui, a l'UPF per la formació donada i als professors de l'Escola Virolai per brindar-nos l'oportunitat de poder participar aquí avui. Nosaltres seguim defensant que sí, els diners, fa, eh, els diners no són capaços de donar la felicitat. I com, perquè, com ja hem dit al llarg de la nostra intervenció, eh, els diners no són la causa de la felicitat, sinó que és la interioritat prèvia, que ja ha estat dita al llarg de la història, des de les, des de les escoles helenístiques fins a Schopenhauer, passant per Plató, Aristòtil i molts altres filòsofs, que la interioritat prèvia és el que porta aquesta felicitat, i no pas els diners, torno a recalcar. En canvi, els diners, en lloc de ser la causa de la felicitat, és la causa de molts altres mals. Mals que, cert, fa l'home, però a causa de què? De, com ja estic dient, i com ja hem dit al llarg de totes les nostres intervencions, dels diners. Ens heu plantejat un sistema que diu que viure és sobrevi... no és igual a sobreviure. O sí, sigui, ens heu plantejat un problema on dèieu que viure era igual a sobreviure. No estem d'acord. Viure és molt més que sobreviure. Viure és molt més que menjar. Per tant, necessitem aquesta integritat prèvia per realment ser feliços. En lloc d'això, els diners, el sistema que vosaltres defenseu, eh, només promociona guerra, només promociona destrucció, Només producció de corrupció, destrucció del mediament, no només de la nostra pròpia espècie amb guerres, per recursos eh, materials, per recursos que després nosaltres utilitzem, que ens corrompen, que generen cobdícia humana. Sí, la, la, coobdi, eh, la corrupció la fan els homes, però és, ca és a causa de la cobdícia que generen els diners. I la, i la corrupció, tota aquesta infelicitat que genera la cobdícia, és una causa enorme d'infelicitat. Estem molt segurs que la, la nostra visió és molt més global que la que han plantejat els nostres companys. La nostra visió abarca totes les, totes les societats que, que ha desenvolupat l'home, i no només la societat del benestar, que com veieu es basa en la infelicitat dels altres per ser feliços ells. Tornem a recordar que els diners porten la felicitat. Però finalment, a mi m'agradaria explicar una història, com ja, com ja han explicat a les introduccions. Nosaltres, al llarg d'aquests aquest, mesos, hem estat molt feliços de poder formar, primer de tot, un equip interdisciplinar que, i de diferents edats que ens han enriquit com a persones. Ens ha fet molt feliços que l'UPF ens formés amb, un, amb uns coneixements que ens servien al llarg de la nostra vida. Però, sobretot, ens ha fet molt feliços estar aquí avui, a la final del debat, de la Lliga de Debats, on amb totes les famílies mirant-nos i us podem assegurar, tots i cada un de nosaltres, que passi el que passi al final d'aquest debat, en el qual no guanyem diners, hem estat molt feliços. Muchísimas gracias.